Ara ja ha passat els nostres 30 segons i començarem a tirar la llet. El litro sencer. I la velocitat no la toquem. Així. No toquem la velocitat. Ja tenim la nostra barreja feta. Llavors ara anirem al nostre programa de postres, ja que és l'últim, i ho engegarem a 90 graus durant 5 minuts. Durant 5 minuts.